Eufòria 5 Esperança 0 és el títol del nou treball de Masoni, l'alter ego musical del bisbalenc Jaume Pla. Des de 2007 ha viscut una escalada que l'ha convertit en un èxit de públic i crítica. Durant aquest mes de febrer recorre el país presentant aquest disc, que vol ser una crida contra els plaers més fàcils, immediats i un estímul per gaudir de les emocions més pausades. Bueno, el Holland Park és el grup on vaig fer quasi tots els meus primers passos. Vam gravar el primer disc amb la discogràfica Van Robert, que és la que estic, i bueno, és aquell primer, com el primer amor, però amb música, no? Llavors es va acabar i vaig començar la trajectòria amb Masoni. Bueno, va sortir com paral·lelament, va ser cap al... De fet, el segon disc de Holland Park va sortir al mateix temps que el primer disc de Masoni, no? Era perquè tenia ganes també de portar les coses jo des del principi fins al final. Té les seves avantatges i inconvenients estar en un grup, no? I les avantatges és que quan se sumen idees realment fas més coses que sol, no? Però a vegades també costa, si la cosa no està... Bueno, són dinàmiques, no? Quan la dinàmica és més de xocar, doncs, clar, també frena. La mateixa cosa que et fa adelantar també et fa frenar. Bueno, una mica de tot. Jo, des de més o menys que soc adolescent, que vaig ser adolescent, molt als 60, els Beatles, els Stones, els Kings, en Dylan, els Beach Boys, i sobre aquesta base llavors, bueno, he anat escoltant, obrint-me més a lo que és, jo què sé, més al jazz, al flamenc, al techno, m'agrada una mica tot, no? De fet, en els meus discos sempre es diu que són molt eclèctics, no? Que hi ha molts estils. És una mica reflex d'aquesta curiositat, una mica, no? Per mi és una constatació del que passa avui en dia, no? És un títol que no pretén tampoc fer cap judici de si hauria de ser d'una altra manera o si jo vull que sigui d'una altra manera. És simplement que jo veig que... O sigui, l'eufòria seria el que seria el plaer immediat, no? La cosa immediata. La satisfacció sense esforç, no? I l'esperança és una opció més a llarg termini, de dipositar il·lusions, de fe, de creure en alguna cosa. En aquest disc diria que he aconseguit arribar més al meu so, a trobar una cosa més personal, cada cop, entre els tres en català que hi ha, Esgarrapada, si el disc fos xilòfons i Eufòria 5 Esperança 0, cada cop s'ha anat personalitzant més el so, fins al punt de cara al que faig, diguéssim que és... Bueno, és més difícil trobar-ho en un altre grup. Bueno, perquè tant jo com la discogràfica pensem que en aquests temps on els discos costa molt que es venguin, hem de tornar una mica al fet de que la gent comprava els discos abans com una peça que li tenia un carinyo, no? I és molt més fàcil tenir carinyo en un vinil que en un CD, perquè el CD és digital, és petit, és com... no sé... El vinil té com... Quan tens un vinil a les mans, si ets realment malhomen d'aquests que t'agrada la música, els agafes carinyo i és tornar a potenciar l'objecte en si mateix. Bueno, va ser... com moltes coses que passen mica casualitat, també a la nit, ens vam trobar, ell em va dir que havia... Bueno, ens vam conèixer per l'orquestra Fera Luce, que són de la Cellera de Ter, i ell també és de la Cellera de Ter, i bueno, ens coneixíem a partir d'ell, i em va ensenyar els quadres, i em van agradar molt, i a ell també li va agradar la música que feia jo, i vam decidir fer alguna cosa conjunta, i bueno, està quedant molt xulo, perquè realment tothom que veu les portades li agraden molt, i bueno, és una bona cosa, crec. No penso treballar a la granja de la Paula mai més. Ni de conya penso tornar a Cala Paula mai més. Ho he intentat tot per ser tal com soc, però aquí si no ets com ells això serveix de poc. Ells canten i tu ets l'esclau, però ja en tinc prou. No hi penso tornar
impossible.